El restaurant Casa Rocher del Marell de Sant Llorenç ha dedicat unes setmanes gastronòmiques de cuina valenciana i és que este restaurant es va crear el 1960 i el seu client el millor menjar de la nostra terra. Han consistit en 4 setmanes, que hem fet cada setmana 4 d'arròs i una d'anguiles, no? 5 setmanes al final. Les 4 d'arròs, cada setmana un tipus d'arròs, la primera secs, segon melosos, tercer caldosos i el quart al forn. No? I esta setmana estem en l'última ja, que és la de les anguiles. No? Jo crec que és 2. Vull dir, les anguiles jo crec que tiren una miqueta més perquè jo crec que el plat estrella de la casa. No? Però els arrossos han tingut molt d'èxit, sobretot des del forn, una cosa curiosa. Sí, es tractava d'això, no? De fer unes setmanes gastronòmiques, però sobretot en producte nostre. No? Diferents tipus d'arròs, però sens dubte l'especialitat de la casa és l'anguila, que cada dia ha estat cuinada d'una manera diferent. Pues el dilluns tinguérem la llipebre, que és este, en tenim ara un fent-se. El dimecres l'espardenya, que és esta, que és tipus a llipebre, però que porta pollastre i conill, es pot fer en corder també, que és la que farem el dissabte. I a este li falta pues, ficar-li els ous, no? A part de lo que porta la llipebre, porta garrofó també. Avui concretament tenim l'encebollat, l'anguila, que és este, i ahir tinguérem l'anguila al forn. I aquestes són les que han fet esta setmana d'anguiles. Jo crec que la base de les 3 o de les 4, podríem dir, la base és de la llipebre, no? Després a l'espardenya li afegeixes carn i ous i garrofó. La cebolla, en canvi, en vez de ficar-li creïlla, li fiquem ceba, i l'anguila al forn sí que és un poquet més complicadeta d'agarrar-li el puntet, però tampoc té massa cosa, no? El balanç ha estat més que positiu. És una època complicada perquè després de gener la gent pareix que li costa una miqueta d'eixir i la veritat és que la resposta ha sigut bona. Secret jo crec que no n'hi ha. Jo crec que és bon producte i mimar-lo i poc més, no? I és que en Casa Rocher tenen el menú del dia preparat per al seu client. Avui n'hi ha 3 entraetes molt valencianes, que són faves bullides, una crema de bullit valencià i després uns calamares fregits i després n'hi ha una encebollada d'anguila i després 3 postres a elegir, no? Rosquetes en ou, un flam de carabassa i arròs de llet. Un restaurant que cuina els nostres productes traguent-los el millor sabor.